Turisme de la Unió Empresarial de l'Anoia ha presentat una guia d'empreses, professionals, activitats i serveis turístics sota el títol Descobreix l'Anoia, aprofita per viure experiències a la teva comarca. Els objectius són els de dinamitzar, presentar i donar visibilitat a tots els serveis i oportunitats que ofereixen les empreses i els professionals del sector turístic de la comarca de l'Anoia. És un projecte pensat a llarg, és un projecte pensat per quan... per tot aquest turisme que esdevindrà, per tot aquest futur que ens espera, i en el qual jo destacaria sobretot la il·lusió de tots els agents per construir una cosa de futur, una cosa que pugui canviar el paradigma d'aquesta comarca en aquest sentit, en el sentit turístic, i crec que en això estem remant, tots junts, no? En la guia, l'usuari pot trobar tot tipus d'activitats que es poden fer a la comarca, acostant una oportunitat per redescobrir-la gràcies a un directori format per 78 empreses i professionals d'allotjaments, activitats i restauració, i també per 34 propostes d'experiències per viure-les i descobrir-les. La guia es pot trobar en format digital als webs de l'Unió, les empreses i els establiments participants. Descobreix l'Anoia és la suma, i és la suma que ens permet ser el destí que volem, atractiu, autèntic i conscient, i això ens ajuda a comunicar-ho. Encara ens queda molt camí per fer, i l'hem de recórrer, hem de reforçar les aliances público-privades, ho estem fent i hem de continuar, hem de desenvolupar l'estratègia territorial, hem de conjurar-nos plegats cercant l'autenticitat, la creativitat i la innovació, que són les nostres eines, i hem de treballar plegats per fer que més gent s'escapi a l'Anoia i descobreixi. L'Anoia, que us descobreixi. Presentar aquesta guia a la Torre de Claramunt, que ha elaborat l'Unió Empresarial amb tots els agents, ha estat una mostra de les sinergies que s'han creat entre les empreses per mostrar les potencialitats i propostes per a fer a la comarca i a la capital, a Igualada. Per tant, contents que el sector sigui fort, un sector turístic, un sector de turisme fort, fa que tant l'Anoia com Igualada pues, sigui més visibles, i per això la més sincera enhorabona. Igualada exercir la capitalitat i ho fem aportant el nostre patrimoni, industrial, el nostre patrimoni històric, els nostres edificis, singulars. Aquesta guia és possible gràcies a la subvenció del Consorci per a la Formació Contínua de la Generalitat de Catalunya i el suport d'Anoia Turisme, Consell Comarcal, l'Ajuntament d'Igualada i el Gremi d'Hostaleria i Turisme de l'Anoia.